Estem de tornada, anem a parlar ara d'una cita que va tindre lloc este dissabte en el Palau de la Música de València. Sedallàs i Sole Jiménez s'unixen en un concert solidari a benefici de Farmamundi. L'objectiu, millorar l'atenció sanitària de les xiquetes i xiquets en situacions d'emergències de països com Ucraïna, Síria o Palestina amb els que Farmamundi treballa. Anem a veure un adelant de la música que fa de Sedallàs i en seguida els contem molt més. thank <music> you pues estos músics tan joves que estan eh, vent, que han vist i que formen part d'aquest es van a unir en este concert amb la veu de Sole Jiménez, que es va acompanyar com a sorpresa final. I per a parlar de tot el que va passar este cap de setmana, eh, tenim amb nosaltres a Joan Peris, que és director general de Farmamundi. Com estàs, Joan? Benvingut. Encantat d'estar aquí eh? en tu, Aranxa. Bueno, parla'ns, com sorgís esta iniciativa d'este concert solidari? Molt bé, doncs és la, la tercera vegada que anem a ajuntar-nos amb Seda uh -huh. per fer un concert eh, solidari, per recaudar fons per als el, el fons socials de Farmamundi per a desenvolupar el, la nostra tasca diària, que és la de treballar per la salut eh, i més en aquesta setmana, que precisament estem en la Setmana Mundial de la Salut, uh -huh. hem buscat aquesta data, el 13 d'abril, dissabte, i el Palau de la Música de València ens ha oferit eh, les seues instal·lacions de manera altruista per a que puguem fer aquest, eh, aquest concert, com dic, eh, en el 2019, ja fa cinc anys, es varen fer dos eh, concerts solidaris amb Cedallàs, amb tots els seus músics i, i tots els familiars que varen vindre a veure'ls, i altres amics i altres eh, persones com ara Sole, que ens acompanya com a artista convidada, i estem molt contents de, de poder tindre aquest event tan, tan, important i tan solidari que, que ens ajudarà a segur a fer la nostra tasca. Diguem-ne que Sedallà sempre vos se agarra la mà cada vegada que, que necessiteu i Sedallà, d'altra banda, també molt, té molta relació amb Sole Jiménez, no? I ha sigut l'equip perfecte. Així és, sí. Contem amb la banda jove de Sedallà uh -huh. i amb tres bandes eh, molt importants, de, també de jazz, de, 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 de la comunitat valenciana. M'agradaria mencionar-les que són Happy Band, Chaos Big Band i Barret Jazz eh, Big Band. Són mm -hmm. en, entre les tres eh, bandes més eh, seda jazz eh, com a jove Big Band són, eh, formen 80 músics i músiques que, que estaran eh, fent el concert i l'actuació especial de, de Sole Jiménez, que ella pues, ja sabeu que va ser la lideresa de Presuntos Implicados durant 23 anys mm -hmm. i que és una veu pues, reconegudíssima i una persona molt solidària que, que ens està ajudant moltíssim és una de les artistes més reconegudes en la comunitat valenciana, perquè encara que no haver nascut així, no, ella sempre s'ha sentit eh, molt valenciana. Així és, i sí, a Faramundi ens està ajudant també amb altres iniciatives solidàries, per exemple, li està posant veu alguns talls de ràdio que, per donar a conèixer eh, temes i sensibilitzar a la societat sobre el, el que és l'accés a la salut mundial i, i bueno, pues la tasca d'ONGs com ara Farma Mundi eh, en tot el que fem a través de les diferents accions per tractar de, de posar el nostre granet d'arena i, i millorar la salut de les persones eh, que més ho necessiten. Uh -huh. En aquest cas, el concert eh, es dirigeix a la, a, la, a la població infantil per ser un de dels col·lectius amb més situació de vulnerabilitat i en aquest sentit eh, requereix un, una, pues, a, accions eh, positives en, eh, per, per defensar-les. Parlem de, de joves i, i d'infància per exemple en conflictes eh com el que es va va eh, començar en febrer del 2022 a a Ucraïna mm -hmm. i en el que Pharma ha ha pogut ajudar i contribuir a millorar la salut de 4 milions i mig de persones gràcies a molta solidaritat de la ciutadania que ens va confiar els seus recursos i també de la de la, de la de fons públics eh també per exemple a Síria, on mm -hmm. ja hi havia molts xiquets i moltes persones que vivien un conflicte de llarga durada més de 10 anys i que amb el terratrèmol, en el 2023, encara varen veure agreujada la seva situació. La seva situació. Uh -huh. Cal destacar una figura que, malauradament, és nova en l'àmbit nostre de l'acció humanitària, que són els eh, menors no acompanyats, és dir, xiquets i xiquetes uh -huh. que han perdut tot, fins i tot, a la seva família i, i queden eh, desemparats. I, pues bueno, doncs en, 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 aquest, en aquests joves, en aquesta infància, és que, especialment, estem treballant per a donar los eh, ajuda alimentícia, kits nutricionals, eh, un eh, albergue, eh, eh, quan fa fred, pues, eh, mantes i, i cobijo, però també salut mental, mm. perquè aquesta és una necessitat que eh, cada dia més, tant en el nostre propi entorn, eh, ho vam viure no? en tot el que va ser pandèmia i demés, que els joves ho van acusar especialment, però imagineu-vos en situacions d'ajuda humanitària on aquests xiquets han vist coses terribles, com veure a la teva família morir mm -hmm. o, o situacions molt dures on tot el trauma que això els suposa, és importantíssim donar-los les eines per a que puguen millorar i afrontar la vida que, que, que els queda per davant en, en, en ferramentes per a fer front. De quina manera has ajudat a aquests eh, xiquets en tema de salut mental? Que és una qüestió que és veritat que mai s'havia parlat, no? Es parla així, tots necessitem eines, però, però clar, en cas de conflictes i de situacions extremes mai havia escoltat sentir també, no? Que aquest recolzament és òbviament necessari. Molt necessària efectivament tant com per ficar com pot ser l'alimentació perquè una persona mm. eh, eh ens trobem casos per exemple eh en el conflicte armat que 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 s'està vivint a a, a Gaza Eh, de les 37.000 persones que han mort, pues, doncs més de 15.000 són, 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 xiquets. Són xiquets. Uh -huh. Estes, estos xiquets, eh, a més de ser víctima de, dels bombardejos i, i dels, dels atacs per terra mar i, i, i per aire, eh, també són víctimes de, de la fam, de l'hambruna, de la desnutrició severa, i la fam mm, amb les malalties és un còctel terrible. Eh, obvia perquè la fam efectivament eh, és una necessitat bàsica, però també l'estrès estrès postraumàtic mm -hmm. o, o o la la malaltia mental o o l'ansietat, la por, tot això també eh eh és una necessitat bàsica de salut per a per a poder sobreviure. Eh, recorde una una anècdota de de terapeutes que estan treballant per el que em dius de com es treballa, que que no sabien com enfrontar eh, terapeutes que, que, que anaven a, a, treballar, per exemple, en territori eh, de Gaza, de la Franja de Gaza, on de forma, bueno, pues, tenien molta experiència en, en tractar eh, salut infantil, salut uh -huh. mental en el nostre entorn, però quan van a aquests entorns no sabien com afrontar, per exemple, quan els xiquets, els joves, els preguntaven ¿Qué hacer en el caso? Eh, porque el que volvían era suicidarse. Maya bien enfrentada un suicidio a edades tan tempranas. Uh -huh. Porque para que estos choves en la segua relichó, la única eh, forma de tornarse a reagrupar a la seva familia era a través de la muerte. A través de la muerte y después. Es eh, decir, situaciones de, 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 de trau trauma eh, mental y de salud mental. molt, molt eh, severes, perquè, mm. clar, en aquestes edats, si ja és dur per a una persona adulta afrontar la mort o la guerra o la fam, eh, en aquestes edats tan tempranes és fonamental eh, tractar d'aliviar aquests traumes el que treballem és amb, amb, eh, terapeutes que el primer que fan és un diagnòstic, uh -huh. eh, junten els, xiquets i xiquetes per grups d'edat i tracten de fer teràpies eh, en grup, teràpies familiars, per donar eines també als més adults, a les mares sobretot, que són les persones que més eh, en situacions de conflicte que queden, eh, perquè uh -huh. els, els homes habitualment solen estar en la guerra, i, i bueno, pues, doncs, donar eines per a poder paliar aquests símptomes tan, tan durs i tan greus. Les dades són escalofriants, eh, alrededor de dos milions de, bueno, de xiquets que acaben de nàixer moren cada any en entorns de conflicte i crisi humanitària. Tu ho has dit, en Gaza, sis mesos de guerra i es calcula que dels 32.000 persones que han mort, eh, més de 14.000 són xiquets. Eh, és una barbaritat i, i, bueno, cal ajudar. Sí, per donar alguna dada eh, tangible, concreta, com la, el preu de les entrades eh, és, és de 10, 10 euros, 10 euros per posar l'equivalència, des de Farmamundi, eh, amb 10 euros podem aconseguir fins a 200 litres de salts minerals que podrien ajudar a 200 xiquets en els primers 4 dies, en diarrees molt severes, uh -huh. a poder reconstituir eh, tot el que són bueno, pues la, la hidratació necessària o per exemple, per donar una altra dada amb, o una altra equivalència amb 10 euros, també podríem aconseguir que un cas de desnutrició severa d'una xiqueta Eh, bueno, pues que poguera recuperar fins a un quilo per setmana en un tractament de tres setmanes. Uh -huh. Són en molt poquet, es pot fer moltíssim, i bueno, pues, eh, a animar a la ciutadania les entrades eh, afortunadament s'han exaurit, el que demostra que que som una societat eh, la valenciana molt molt solidària i que ja tenim totes les entrades cobertes, però es pot seguir col·laborant, per exemple, en fila zero, no? En fila zero. Mm -hmm. Sí, això no dit. En entenc que les vostres xarxes socials és molt fàcil no sí, de trobar Sí, a la web farmamundi.org, allí es pot trobar molt ràpidament el que és el concert i tant empreses que vulguen finançar o col·laborar. Mm -hmm eh, el, el concert con persones individuals que encara que no puguen anar perquè ja no queden entrades però vulguen col·laborar amb aquesta causa, pues seran més que benvingudes i, i allí passarem una, una vesprà solidària, musical i, i, i bueno, pues fraterna. Eh, la cita este dissabte, i encara que estiguen totes les entrades venudes, eh, pot ser que per a la propera edició eh, heu de fer dos jornades no? Exacte. per, a, per, a tot el, per a tot el públic. Eh, I tu ho has dit, eh, 200 xiquets en sol és el preu una entrada. Podem ajudar a coses molt, molt eh, necessàries. Eh, bueno, des de Farmamundi, eh, conta'ns un poc, ens has contat algunes coses de les que feu, eh, ajudeu a xiquets, eh, en molts països esteu presents, Contant. quina és la vostra eh, llavor dia a dia? Doncs bé, doncs, Farmamundi va néixer fa 31 anys eh, en València, precisament, som una ONG d'origen valencià, València, no? en ADN valencià, i actualment, després de 31 anys ja d'experiència, de, eh, estem en 13 de les 17 comunitats autònomes d'Espanya de, i des, estem en, en 7 països de manera permanent, en Centra-Amèrica, uh -huh. amèrica i Àfrica, però cada any arribem a uns 45 països eh, vàrem crear l'eslògan o el, el claim no? eh, de que en el 30 aniversari, precisament l'any passat, de que en 30 anys hem arribat a, a, millorar la salut de 30 milions de persones. El que Mundi fa és treballar per el dret a la salut i perquè això sigui una realitat i abordem la salut des d'un punt de vista multifactorial, perquè mm. la salut no és sols l'ausència d'infermetat, és bueno, doncs, tindre tota una sèrie de necessitats cobertes, com l'aigua potable, l'alimentació, l'educació, la prevenció. Moltes vegades és molt més important previndre la infermetat que curar-la directament, i, i molt més eficient, i molt més econòmic. Eh, Farmamundí, Eh, té quatre línies de treball, una és la cooperació al desenvolupament, en, que és a foc lent, treballem per fer política pública en salut, i tot això que així sí tenim eh, com una, un dret ja garantit, molt bé, eh, en el, arreu del món hi ha països que tenen un sistema de salut molt feble, privat, per la qual és excluent de moltes persones que no tenen els recursos per afrontar-ho, uh -huh. i d'altra banda de no tanta qualitat com ací. També, Farmamundi naix en el, en el seno de l'àmbit farmacèutic. Eh, nosaltres, dels 5.500 eh, eh, persones que col·laboren, el, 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 gran, la gran majoria són oficines de farmàcia, farmacèutics, mm -hmm. i en aquest sentit, en el nostre ADN també tenim l'esperit de, de la farmàcia. La farmàcia és el que garanteix el medicament, però molt més enllà, també assessora, acompanya... Eh, llavors, eh, una línia de treball molt important és el tindre un magatzem de medicaments i material sanitari que hem arribat a 110 països en el món en eh, 2.700 tones de medicaments en aquests 30 anys. Això és una altra línia que ens fa molt particular. Som l'única ONG certificada per Europa com a distribuïdora humanitària de medicaments i material sanitari i complim totes les normes uh -huh. de l'estricte eh, traçabilitat des d'origen de fins a destí dels medicaments. En aquest sentit, sols per posar una cunya ara que tinc la possibilitat de parlar amb moltes persones <laughs> Sí. De el, el, lo important que és quan hi ha una crisi humanitària, una emergència, un terratrèmol o una crisi per eh, un conflicte bèl·lic, no donar medicaments que tenim a casa. Uh -huh. Això la OMS fa ja 24 anys en el 2000, va recomanar que el que ha eixit del control de la cadena de, de farmacèutic, que pot ser l'oficina de farmàcia, l'últim és la bo, uh -huh. ja no estem en condicions de garantir la seva eficàcia, eficiència, seguretat, perquè els medicaments que han eixit, els que tenim a casa, no sabem a quina si temperatura, temperatura han estat clar. exposats o a quines condicions, o si ja estan exhaurits en, en, en caducitat. Llavors, quan es vol col·laborar, val la pena depositar la confiança en les ONGs especialitzades i eh, donant diners o donant ajuda en, en, uh -huh. en, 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 en treball, perquè aquestes ONGs que estem especialitzades en l'àmbit humanitari farem que no col·lapsen les poques vies d'entrada als, als països que estan en situació d'emergència d'una forma coordinada, per entregar l'ajuda la, d'una forma coordinada, però sobretot els medicaments no es poden reciclar. És a dir, el que ja hi del control de la cadena, això ja s'ha de destruir, encara que ens pese si estan en bon estat. Uh -huh. I s'han de garantir les donacions apropiades de la l'OMS, que és que vinguin les necessitats des del país, no el que a tu et sobra ho dones, sinó el que et diuen els països que tenen les autoritats sanitàries allà sí, que necessiten necessita. nosaltres donar-ho de la forma adequada per terremari aire, de, en temperatura controlada, sabent els lots que es produeixen, les garanties de qualitat i assegurar-nos que van a ser, a ser rebudes per personal sanitari qualificat que va a saber interpretar en l'idioma adequat els medicaments que té a la mà i els principis genèrics d'acord uh -huh. amb els medicaments essencials de l'OMS. I això serien les pautes. Molt bé, Joan, pues, eh, moltíssimes gràcies per contar-nos-lo, eh, per vindre i per aquesta iniciativa fantàstica que va tindre lloc este cap de setmana a València, música i per als xiquets i tot aquesta ajuda que doneu. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, Aranjar.